Avui us vinc a parlar del menjar blanc. Aquí em veureu la recepta. Veieu que la recepta és molt senzilla, és llet d'ametlles que la podeu fer vosaltres. La podeu comprar o una de les solucions, en el meu cas, que jo prefereixo, si no la puc fer jo, és amb la crema d'ametlles, com es feia antigament, no diré la marca, barrejada amb aigua, no? Que és més gustosa que aquestes llets d'ametlles que podem comprar en Tetra Pak. Com que ja és dolça, li posem menys sucre de que si ho féssim amb llet d'ametlles feta per nosaltres. Doncs la posarem en una olla amb llimona, canyella i una miqueta de sucre. En el moment en què arrenqui el bull, parem i ho deixem reposar. Un cop ha reposat, barregem una part de la llet d'ametlles ben colada, primer la colem, aquesta llet d'ametlles la barregem amb midó d'arròs, la tornem a posar a coure i també quan arrenca el bull, sobretot no parem de remenar, i quan arrenca el bull doncs ja la tenim per servir en les cassoletes. Jo me l'he acabat, anava menjant i me l'he acabat. Ja acaba de treure de la nevera. Doncs la deixem en repòs a la nevera i es pot menjar espolvorejada amb canyella o cremada com una crema cremada. Tant les cremes com el menjar blanc, un truc perquè no us enganxi, utilitzeu olles de cul fi. Si feu servir amb cassoles o olles de cul gruixut, s'us quedaran gramolls. Bé, aquest és un plat, aquesta és la recepta, la versió de Reus. Després tenim la versió del Delta de l'Ebre, la qual en lloc amb llet d'ametlles es fa amb llet. I en lloc d'amb midó d'arròs es fa directament amb farina d'arròs. Aquest és un plat d'origen molt antic, és un plat d'origen medieval. La versió medieval era una versió salada que es feia, l'ametlla es barrejava amb brou de gallina, i això se servia amb la gallina esmicolada pel damunt. És una miqueta l'evolució d'aquest plat. Existia la versió dolça, però ens preníem més la versió, diguéssim, de crema calenta. Doncs aquest és un plat molt antic i ja dic que tant es fa en el que seria la zona de Reus, quals ells n'han fet el seu plat insigne, com a la zona del Delta de l'Ebre. Curiosament, als restaurants del Delta de l'Ebre la trobareu més que als restaurants de Reus. Ja dic que la versió no és la mateixa ni és igual. També se li diu mató de monja, i a Barcelona, a les botigues del carrer Petritxol, també en tenen. Perquè és un plat, ja et dic, que ha quedat molt de la zona de Tarragona, però un plat que estava estès precisament per tota la Catalunya medieval. A ses Illes també en mengen encara amb la versió salada, i després, fins i tot, a Itàlia també mengen el blanco mangiare. Llavors hi ha altres plats, com l'arròs amb llet, que podríem dir que és una evolució d'aquest plat. O un tipus de gatxes que també són molt semblants a com nosaltres fem el menjar blanc. I recorda el gust en aquests dos plats. Ja dic, és un plat medieval, molt antic, català, a més, amb una particularitat. Avui en dia és molt modern. És vegà i no porta gluten, a diferència de la crema que no és vegana. Doncs és un plat completament vegà i a més sense gluten, perquè la farina d'arròs o el midó d'arròs són lliures de gluten. Doncs qualsevol pregunta, sabeu que ho podeu mirar aquí. La recepta, l'heu vist aquí, però la tinc en el meu TikTok. I fins la pròxima. Bon profit.